conectar el currículum amb tot el que són els problemes de la vida real a través de reptes i sobretot a través d'aquests desafiaments que estimulen els coneixements i les competències de la nostra canalla, és absolutament bàsic. És absolutament bàsic per donar resposta a les necessitats que té la societat avui en dia i per despertar tots els talents que tenen els nostres nens i tots els nostres infants. Fixeu-vos que el que estem fent és intentar millorar, potenciar les vocacions tecnològiques i científiques dels nostres joves i estudiants. I simplement jo resumiria molt breu la sensació que m'emporto avui aquí i és la següent. Quan heu passat, o tots estem passant per totes les taules, quan els alumnes ens esteu explicant el que heu fet, transmeteu una sensació de seguretat, d'empoderament, de saber de què parleu, perquè ho heu fet vosaltres i ho viviu i així ens ho feu arribar, que això és fantàstic. I només per això, que no és poc, que és el principal, val la pena que entitats com Robolot Team, sense ànim de lucre, treballi per acostar tots aquests recursos als nostres estudiants i jovent. Quan ens van dir que ens donaven una sèrie de granges i cases amb diferents sensors i actuadors, vam pensar que nosaltres l'adaptaríem, ja que teníem PFIs de fusteria, i fer les nostres maquetes, que són les que podeu veure aquí. El que vam fer és muntar tots els sensors i actuadors per poder fer una casa i una escola domòtica. Aquí tenim una casa amb un ratolí, que aquí té el seu timbre, i aquí té un medidor de llum, que quan passa una persona per aquí s'encén la llum, i quan entra algú a dintre o entra el ratolí, s'encén el sensor de moviment de dintre i s'encén la llum. A partir d'una dotació que ens va facilitar Robolot, de granges domòtiques i cases domòtiques, doncs han anat fent diferents activitats. Bàsicament, potser el que es tracta és que els nens, els alumnes, aprenguin a programar. Estem programant amb un llenguatge que es diu Arduino Blocks i hem anat fent les diferents activitats. Aquest aparell està situat a l'institut i apuntant amb el mòbil aquí el codi QR, per exemple, doncs podem saber el nivell de partícules que teníem en aquest moment a l'institut. El repte més important pels alumnes és aprendre a programar tots aquests sensors i actuadors.